Doncs comencem l'Invictro aquest any com a escena independent del mercat i res, a destacar que els quatre grups que hi ha programats per demà divendres aquí al Teatre Laboratori de l'Institut del Teatre de Vic doncs són quatre grups molt interessants del que està passant musicalment a l'escena d'aquí de casa nostra i tenim, obrirà els concerts al Petit, que és una proposta molt interessant que no us podeu perdre, així molt tranquil·la, ha fet un primer disc en català que us encantarà. Després seguim amb l'Esther Condal, la veu femenina de l'Invictre d'aquest any, que també bueno, té unes cançons precioses i va acompanyada d'una magnífica banda que també ho fan molt bé, músics de jazz molt, molt bons. Després el Ferran Palau, que aquest ja té una trajectòria important com a bueno, membre dels Anímic, però ara aquest any ha tret un disc en solitari, el seu primer disc, un projecte en solitari que val molt la pena, amb uns temes molt, molt macos i molt, molt interessants. I després acabarem amb els Osso, una banda també amb una proposta molt tranquil·leta, però molt ben tocada i molt contundent alhora, molt intimista, però que també pensem que serà una proposta genial per tancar el primer dia de l'Invictro.